Un altre dels temes del qual se n'ha parlat més al passadissos del Parlament és el finançament autonòmic. El conseller d'Economia, Carles Manera, ha recordat que enguany l'Estat ha aportat 210 milions d'euros a les Balears i l'any que ve 250. No serà fins al 2011 que arribaran els 500 milions promesos. Assegura que les xifres menors de les que s'havia parlat en un primer moment no els sorprenen, ja que s'havia advertit que el càlcul no es faria sobre l'aportació final, sinó sobre el fons de competitivitat. En tot, Manera ha tornat a qualificar el sistema com el millor dels possibles, però els seus socis de govern l'han tornat a criticar. UEMA el titla d'escàndol i, segons el Bloc, no resol els problemes de la comunitat. Jo insisteixo en que el model de finançament és un bon model. Si se compara amb l'actual, s'ha avançat moltíssim. S'arriba a una xifra que era difícil d'assolir fa tot just uns mesos. Hi ha una clàusula en el model de finançament que garanteix el finançament per càpita de la comunitat autònoma. Nosaltres ja hem dit que el que ha arribat per enguany ja ho han qualificat de fiasco i, per tant, jo no tinc cap inconvenient en repetir que el que ha arribat per enguany és una cosa que se queda molt per davall de lo necessari, molt per davall de les expectatives i molt per davall de lo mínimament satisfactori. I no només això, sinó que el que pugui arribar per més endavant, de cara al 2011-2012, que és quan aquesta millora de finançament serà plena, tot queda molt envoltat encara de moltes incògnites i molta incertesa.